presència dels doctors, dels metges. Avui no poden estar perquè els dos tenien feina, perquè els metges tenen sempre molta feina. Surten a moltes sèries de televisió i pel·lícules i a més treballen. Els doctors Sergi Francisco i Jordi Berlaguer, que es mereixen un aplaudiment també. Avui no estan aquí. Començarem per l'encarregat de material, Ricardo Fernández. Més feines importants que es fan en aquest club. Ha tocat més cames, ha vist més cames que Marie Claire. Jo sempre li dic, eh? El fisioterapeuta David de Toro. Li diuen delegat, però ara el que es porta és dir-li amb el nom així, guapo, en anglès. És el nostre team manager. I és una llegenda del club, Chechu Bermudo! Anem també per una persona que té aquesta pinta de professor i de roda de la banqueta, atrotinat, amoïnat, tot ho calcula, tot ho prepara, tot ho preveu. És el nostre preparador físic, Miguel Ángel Rebellà! Anem als entrenadors. Un dels entrenadors ajudants va arribar la temporada passada i no es pot dir que ens hagi anat malament amb ell, la veritat. Ha jugat més de 500 partits a la Lliga ACB. Ha guanyat la Lliga ACB. Paco Vázquez! El seleccionador nacional de bàsquet, exjugador del club, també llegenda del club, i entrenador ajudant de Joan Peñarroya, David Eudal! I ara us presentarem el jefe, el que mana, el que pren les decisions, i la persona que està a punt d'entrar a l'escenari, l'entrenador Joan Peñarroya! Vintena la temporada del Bàsquet Club de la Banca Andorra. Per tu i a micro, Joan. Per tu i a micro. Per tu i a micro i pels jugadors també. Bueno, Joan, què ens espera aquesta temporada? Bueno, ens espera molta il·lusió, molta gana de fer-ho bé, grans partits, competició europea i un equip que, com diuen ells, us donarà tota la pista perquè estigueu contents. I mai por, contra ningú. Què diu? Què diu? Què? Mai por! I ara ja anem a presentar-vos als jugadors. D'acord? Tenim molts jugadors de la temporada passada, però tenim també jugadors nous. Un jugador que va arribar la temporada passada de Geòrgia, que ara mateix ho està passant una mica malament perquè està lesionat. Molt estimat per tothom. Una autèntica bèstia a la pista. Deca! Gracias por venir. Espero que nos veamos en todos los partidos de casa. Además que jugamos dos veces a la semana este año y con nosotros va a ser todavía más especial. Necesitamos vuestro apoyo. Maipor. Deca Burjanadze. Bé, el que feia bon fitxar un jugador de determinada nacionalitat, un en concret, és que cada any podem posar un tema que ens va molt bé. A més, un tema que ja promou que el públic ens ajudeu una miqueta, eh? Jo crec que hem de tenir un grec cada temporada. És una aspiració. Francesc Solana, sempre hem de tenir un grec. N'hem tingut quasi sempre, de fet, la temporada anterior i una abans també en teníem. I aquesta temporada en tenim un. I la manera de rebre'l és picant una mica d'abans, no? Vladimir Jankovic!
speak English. I wish everyone a good season, healthy and my fault. Una bona temporada, stay. Una bona temporada per tothom, que tinguem salut i mai por. Do you show how is Sirtaki dance to everybody or not? In the game. Yeah. You know the technique or not? No ballaràs Sirtaki, igual en algun partit, eh? Vinga, va. Vinga, canviem de jugador, va. S'assembla molt al principi d'aquesta cançó. I jo fantasejava amb la idea que el públic, quan aquest jugador fes una cistella, li és Musa, Musa. I és veritat que aquesta cançó ens va per la presentació, eh? Però ell és senegalès, i és un senegalès molt orgullós de ser senegalès. Per tant, li posarem una altra. Perquè estigui més còmode, perquè al final aquesta és brasilera, la que hem posat. Amb tots vosaltres, Musa Vianer! Què me hi vas a decir? A ver, Musa, Musa. Yusu Endur, está bien, ¿no? Está bien. Yusu Endur está bien. El de antes no, ¿no? Venga, adelante. Bueno, buenas tardes a todos. Y gracias por estar aquí, Toro. Y este año va a ser un año muy divertido. Vamos a trabajar mucho. Vamos a Andorra, Michael. Gracias, Musa. ¿La canción estaba bien o no? Bien, ¿no? ¿La ponemos un poco o no? ¿Esto que había que hacer palmas o no? Oye, yo creo que la gente se anima, ¿eh? Venga, canción de jugador, va. ¿Algú aquí, a l'època dels smartphones, se'n recorda de les pel·lis de l'oeste o de tiros? Les pel·lis de tiros? Nosaltres hem fitxat un pistoler. No ha vingut a cavall, crec que va venir en avió, però és un autèntic pistoler. Amb tots vosaltres, John Shurna! Thank you everyone for coming out. We appreciate all your support and looking forward to a great season. My four. Gracias por venir. Espero que tinguem una gran temporada i my four. Això està claríssim. Vinga, anem a un altre jugador, un dels preferits de l'afició de la temporada passada, sense cap mena de dubte. Gràcies per venir, gràcies per estar aquí. David, wait. Come on. Take it. People want to know if you feel the force. Of course, claro. Yes? Sí. Same force than the last season or better? Better. Diu que té més força que la temporada passada. Encara. Thank you, David. Anem amb més jugadors. Seguim presentant jugadors del Movac Andorra 17-8. Metralleta checa, David Llaner!
Se me van los pies. Per mi va ser una alegria quan el següent jugador em va demanar aquesta cançó, perquè pensava que aquestes cançons els jugadors joves no les coneixien. És un home que sap jugar molt de bàsquet com tota la resta que tenim aquí, els que vindran. Però aquest home, en concret, aquest estiu ha fet un gran esforç per venir a jugar al nostre club. Rebem amb un fort aplaudiment Jaime Fernández! Lo que quiera. Lo primero, me ha sorprendido mucho que me dijera esta canción. Mala. Muy bien, muy bien, muy bien, muy bien. Bueno, buenas tardes. Muchas gracias por estar aquí. Esperemos hacer una buena temporada. Que disfrutemos todos juntos y nada, bye por. Gracias, Jaime. Una cosa, una cosa. ¿Es veritat o no es veritat que podrías dir alguna cosa en català? No, no. Más allá. Més endavant. Més endavant. Però pot, eh? S'està espavilant, eh? ¡Bravo! Vinga, un nou jugador! Mira, eso, perra! Aquesta cançó ens ajuda perquè la lletra diu ens dona feeling, tenim un pressentiment que ens aniran molt bé les coses en aquesta temporada en què tornem a jugar en competició europea. A més, acabo de dir europea, no? Europa. Un continent que té campionats de molts esports i en té un en concret de bàsquet de seleccions nacionals. Com deu ser campió d'Europa de bàsquet? Deu ser molt important, no? Què es deu sentir? Doncs aquesta temporada li podreu demanar a un veí d'aquest país. Iaca Blasi! Perdona, no et posis tant. No et posis tant cap aquí. Sí, funciona, funciona. Perquè si no, no l'enganxo, bé. Com estàs, gent? I just want to say, go to the main fund this season and hope I don't need to fight too much on the street, but I know that. My poor. Ha dit que esperen una vella lluita massa de les carrers d'Andorra. Suposo que feia referència a la negra. El nostre general manager, si s'hagués de comprar un barco, es compraria un barco molt gran. Crec que no en té, però es compraria un barco molt gran, segur, un transatlàntic, eh? Perquè li van dir, vés a comprar un jugador gran, vés a buscar un jugador gran, i va trobar el més gran que hi havia. Hem tingut la sort que hem comprovat des de fa una setmana que entra al país. És important. Jaime Karnowski! I'm really happy and excited to be here. I hope we have a great season in ACB and Eurocup. My poor. Estamos contentos aquí. Espero que tengamos una gran temporada y que My poor.